L'Associació per a la Rehabilitació de les Persones amb Malaltia Mental, AREP, ofereix diversos serveis per millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Un d'ells és l'habitatge. Una seixantena d'usuaris viuen distribuïts entre residències i pisos tutelats. Fem coses perquè siguem independents i vivim amb una independència. Ens assignen unes tasques no? i les fem. Així com rentar roba, posar la taula, rentar plats calentar el dinar, el sopar... És bàsic no? tenir un lloc de vida on, on, a més, a part de lloc de vida, és un recurs rehabilitador que et permet treballar l'autonomia. L'AREP també potencia la inserció laboral d'aquestes persones. Per això compta amb un centre especial de treball. Una trentena de persones desenvolupen tasques de missatgeria, logística i atenció al públic. És just la franja que està al mig abans de l'empresa ordinària i aquí treballen totes les habilitats, treballen tot, eh, tot aquest aspecte laboral s'acostumen a uns horaris, s'acostumen a venir a treballar, s'acostumen a fer una feina, vaja, com una empresa normal i corrent. D'altra banda, l'AREP crea moments per incentivar les relacions entre els usuaris. Al Club Social, 70 socis realitzen activitats esportives, artístiques i lúdiques durant les tardes, cap de setmana i festius. Una de les conseqüències de la malaltia mental és l'aïllament, llavors ens aquest espai és important precisament per això i per trobar un espai on un es sent còmode i pot aportar coses. A més de l'atenció a les persones amb la malaltia, l'AREP ofereix atenció psicològica, assessorament i informació a familiars i a la resta de la comunitat. 200 persones van passar l'any passat per aquest despatx. Comencen amb la malaltia, hi ha tot el desconeixement del que suposa, de cap on anirà aquella malaltia, no? i puguin fer totes aquelles consultes no? que realment no els preocupen en aquell, en aquell primer moment. En total, l'AREP compta amb prop de 200 socis i uns 180 usuaris. Ara fa 35 anys que es va crear aquesta entitat. El seu creixement es deu, segons l'associació, a la varietat de recursos de rehabilitació social i al model de gestió. Considerem vale, que és molt important tenir en compte la visió del màxim o de totes aquelles persones que entren en contacte amb nosaltres. Què vull dir? Tenir en compte la visió de l'usuari, tenir en compte la visió del familiar, del tècnic i de l'extern. L'última novetat d'aquesta entitat del Congrés i els Indians és l'obertura d'una botiga de productes socials, ecològics i de proximitat. Aquest és el tret d'inici a la celebració del 35è aniversari que s'allargarà fins al setembre de 2015.